Hola, hola, benvinguts un dia més al meu canal, La Mar de Llibres, un canal on parlo sobre literatura en català. Feia 1.000 milions d'anys que no em passava per aquí a YouTube, però bueno, és un dels meus propòsits des d'aquest 2024 i aquest any sí o sí vull tornar a YouTube perquè realment és el tipus de vídeos que més m'encanta i m'ho passo molt millor. Sí que aquest últim any he estat intentant fer més TikToks i més Reels, però realment el que més m'agrada és YouTube, el que passa em porta moltíssima més feina i per això ho deixo molt més aparcat. Aquest vídeo serà una miqueta doble. Bueno, per un costat faré una miqueta de balanç lector d'aquest 2023, que la veritat és que no he llegit massa. Jo calculo que he llegit uns 20 i pocs llibres. Clar, comptant que molts eren lectures obligatòries de la uni i tal. He llegit bastant poc per ser jo. Però bueno, estic contenta, tinc molts propòsits per aquest any i us explicaré una miqueta què se n'ha fet de mi aquest temps i quin és el meu propòsit, tot això barrejat amb les lectures que tinc pendents fer i les lectures que he fet i que m'han agradat. En primer lloc, i el més important, és que m'he graduat d'estudis literaris, oficialment soc graduada en estudis literaris, no sé com es diu això, perquè no soc filòloga, no soc historiadora, però soc estudiosa de la literatura, no sé què soc, però soc graduada en estudis literaris i estic molt contenta. Això m'ha tret moltíssima feina i entre que treballava i estudiava l'any passat anava de bòlit, o sigui que bueno. I ara aquest any estic fent un màster i estic supercontenta també amb aquest màster perquè és una mica de literatura, filosofia, art, encara que trobo faltar una miqueta fer literatura com fèiem a la carrera i veure això també m'ha adonat que m'interessa molt més tirar pels estudis literaris, per la literatura comparada, la teoria literària, que no pas per altres camps així més artístics o més filosòfics, que també, però bueno, m'ha ajudat molt a veure que realment el que m'agrada estudiar a mi és la literatura. I doncs entre tal i qual he llegit poquet, però bueno, us parlaré d'algunes de les meves lectures d'aquest any passat. No tenen cap ordre així definit d'aquesta és la millor o la pitjor i aniré parlant d'altres lectures, encara que no estiguin al meu top de meves lectures, simplement perquè m'han semblat interessants i trobo interessants que estiguin en aquest balanç del 2023. En primer lloc tenim l'Escuma de l'Helena Aguilera. Aquest llibre m'ha flipat. Potser sí que aquest és el que més m'ha agradat d'aquest any. Li tenia moltes ganes d'aquest llibre, però a la vegada em feia molta por perquè sabia que era un llibre difícil, llavors jo us aviso de primeres, és un llibre que costa una mica posar-s'hi, que doncs, canvia molt de temps narratiu, de veu... I llavors és una miqueta de seguir el fil al principi si no entres amb ganes, no? I té una escriptura que és molt complexa, no? Crec que és un llibre d'aquests llibres que es diuen complicats, no dels més complicats que he llegit, però bueno, sí que té com aquesta part de que no és un llibre fàcil, no és un llibre per llegir al tren, és un llibre més exigent, però justament jo crec que per això m'ha agradat tant aquest llibre, per aquesta exigència com a lectora que em feia tenir envers a la meva lectura, aquest de ficar-m'hi a dintre, trencar-me al cap. I va de la història d'una família, vale? I de la malaltia d'un membre d'aquesta família. I com si diguéssim els protagonistes és aquest marit, germà, fill malalt, i com si diguéssim també de l'avi, no, que va perdent els records, no, del fill d'aquesta persona que havia estat malalta, no, i va saltant una miqueta el temps, va canviant les veus i tot a poc va reconstruir la història d'aquesta família, què està passant, què li pregunta l'avi al net, amb referència al seu pare, què vivia el seu pare, com era la història amb la seva mare, no? I tota aquesta història que, diguéssim, és més familiar, més típica, com si diguéssim, es barreja també amb la física, amb l'astronomia, amb la música. Una de les dones protagonistes és música, és física, no? I fa classes de física a la universitat, d'astronomia, i realment és impressionant perquè has d'entendre molt bé el que estàs explicant per explicar-ho de la manera que ho explica l'Helena. I per una altra banda són una família de músics, no? I la música també ha estat molt important a la seva vida i per tant doncs, sempre va venir entre la història familiar, no, aquesta relació entre la música i la física, que a mi m'ha semblat espectacular. Té una escriptura que em recorda una mica la Virginia Woolf, com l'estil una miqueta, no? Que òbviament no és com la Virginia Woolf, però sí que té un deix, no? Es nota molt... Bueno, això jo ho sé, que a l'autora li agrada la Virginia Woolf moltíssim i es nota, no? Com aquest bagatge a l'actor, no? I és una història impressionant, no és per tots els públics, és una història molt bonica, molt trista, i fa les metàfores això entre la física i la música, no? Amb la salut mental també, però des d'una perspectiva molt científica i molt humana a la vegada, no? Com aquest punt que dius que a vegades ens costa, no? De reconciliar nosaltres, a les persones de lletres, no? Amb aquesta part més científica, i sempre que es diu sí, les ciències i les lletres van com molt de la mà, normalment acostuma de ser de gent de ciències que es passa a les lletres, i pocs cops al contrari, no? I aquí veus com casa molt bé, no? Aquesta part científica més des d'una vocació literària, i en aquest sentit això m'ha semblat espectacular. Si teniu l'oportunitat de llegir-lo, si el teniu per casa i tot, us aviso que serà una miqueta difícil enfrontar-vos-hi, però val moltíssim la pena. Un dels altres llibres que us volia parlar és Kitchen, de Blanai Yoshimoto. Aquest llibre me va regalar la meva companya de pis pel meu aniversari i la veritat és que no n'havia sentit mai a parlar ni res, i un dia que no tenia cap lectura així per fer me'l vaig decidir llegir i ha sigut impressionant.
A mi en general m'agraden molt les històries tristes, els que em conegueu de fa anys i em seguiu aquí, ja sabeu que a mi com els meus temes són l'amor, la tristesa, no? La tristesa derivada de l'amor, la mort... I la història és una miqueta això, la història d'un dol, no? D'una noia que de sobte es queda sola a la vida, que es queda sense cap familiar i se'n va viure a casa d'un amic, no? I com a la cuina, com a l'espai de la cuina, es veu un espai molt important per ella, no? Quan es queda sola, es queda uns dies dormint a la cuina de casa seva, no? I després d'això doncs, comença a cuinar a la casa de l'amic on està, de la seva mare, que és una dona trans, no? I també explica la violència, no? Cap a les dones trans. I a poc es va recuperant, no? D'aquest dol, d'aquesta soledat a través de la cuina, del menjar, no? I aquesta relació d'amistat evoluciona, es separa, s'ajunta i crec que és molt bonic a nivell humà de per veure com són aquestes relacions, no? I com cadascú s'enfronta a aquestes relacions. Després al final hi ha un segon llibre o relat curtet que jo pensava que seria una segona part i són totalment diferents i aquest sí que em vaig derrumbar al llegir-lo, que aquest parla també sobre la mort, sobre els records. I no sé, a mi en general no m'agrada la cuina, no m'agrada cuinar, menjar és com una cosa que em fa bastanta mandra, però els llibres que m'he llegit al llarg de la meva vida que parlen d'això, com per exemple Aliment de Martí Sales o aquest de Kitchen, doncs m'han agradat moltíssim i mireu que a mi la cuina és una cosa que no em crida, que tota aquesta part del plaer del menjar, del plaer de cuinar, la comunitat que genera, potser a nivell abstracte sí que m'interessa, però em fa bastant de pal. I per això, al principi, el tenia el llibre allà, de dir, bueno, me l'ha regalat la meva companya de pis, potser no sap molt què llegeixo, què no, i realment va acertar moltíssim. I com aquesta part, no?, de la relació entre l'espai i la persona, com la persona se sent còmoda i evoluciona dintre d'un espai, com millora, com empitjora, és fantàstic. O sigui, a mi el que més m'ha agradat, com si diguessis, és a nivell de personatges. La història tampoc és que sigui una història tan original i tan diferent, que no hagis llegit mai, no? Però el que m'agrada molt és aquesta relació entre els personatges, els gelos d'amistat, els gelos de parella, no sé, fantàstica. L'altre llibre que no tinc aquí, que és també els meus preferits, és Demà, demà i demà, de Gabriel Zevin. Crec que moltíssima gent l'ha llegit perquè s'ha posat molt de moda i també jo tenia molta resistència a llegir-ho perquè a vegades em passa que els llibres que li agraden a tanta gent, no sé si deu ser per una mena d'orgull o alguna cosa, sempre em provoquen com una mica de rebull. Perquè és com no pot ser que a tothom li agradi un llibre, saps? O sigui, és impossible que a tothom li agradi com un mateix llibre. No tant perquè sigui dolent, en plan, si això ho llegeix molta gent és que és dolent perquè la gent no sap llegir. No, és com més com de dir, bueno, veig gent amb molts perfils lectors superdiferents, no, per la meva pàgina d'Instagram, que llegeixen coses completament oposades i de sobte llegeixen demà i demà, quants amants. I els encanta. I clar, per mi era com no pot ser que a tothom li agradi. I al final, doncs mira, aquest any estic anant a un club de lectura a la llibreria Peu de Pàgina i el vam llegir a la llibreria Peu de Pàgina i me'l vaig llegir en 24 hores. O sigui, em vaig enganxar. I parla sobre la història de dos amics, que jo crec, dos amics no, 3 amics, i que aquest grup es va agrandant. I a més que jo crec que els 2 amics, la Sadi i el Sam, són autistes. Per internet he vist que molta gent corrobora que el Sam és autista, però jo crec que la Sadi també ho és, i de fet tinc un vídeo a Reels i a TikTok on explico perquè crec que la Sadi és autista. I la història que de bones a primeres no t'interessaria perquè és sobre la creació d'uns videojocs, no? de com creen un videojoc i a partir d'aquí doncs, una empresa que es fa com molt més gran, que tenen molta fama, que contracten a més persones. No? I quan t'explica la trama a vegades dius, no sé, però té alguna que t'enganxa, no? Com està escrit, les frases que té, que són a vegades molt curtes, molt clares, molt directes, no? I els girs de guió també fa que estiguis enganxat totalment. I com subjacent a aquesta història, no? Hi ha com aquesta part com més d'amistat, no? Com la problemàtica també de les relacions socials, la problemàtica de les amistats, no? De com diferents personatges es veuen els uns als altres. I jo crec que això és com la base de la història, no? La part dels videojocs potser ho veig potser més com un decorat, no un doctorat, perquè el que dirà fi és com la part principal, no? De com aquesta empresa evoluciona fins a llocs estratosfèrics, no? Però parlar això també doncs, sobre la mort, parlar sobre l'amor, parlar sobre l'amistat, sobre com es confon l'amistat amb l'amor, sobre la família, la infància, aquest record, no? de joventut, de com es van conèixer. I és una història molt xula, t'enganxa des de la pàgina 20 potser, i no pots parar de llegir fins que acabes el llibre. És un llibre que és, així de gordo, i no el tinc aquí perquè l'he deixat, perquè és com a tothom que el veig dic, llegeix-lo, perquè si tens un bloqueig lector, jo crec que va molt bé llegir aquest llibre perquè és un llibre amb moltíssimes pàgines que te'l llegeixes molt ràpid i dius, vale, m'agrada tenir aquesta sensació d'haver-me llegit un llibre llarg, perquè a vegades quan tenim un bloqueig lector ens llegim un llibre curt i clar, te l'acabes, però dius que a vegades va molt bé, però la sensació de dir m'he llegit després de 3 mesos sense llegir res un llibre de 400-500 pàgines, això és com, joder, que bé, no? I bueno, aquests serien com els meus llibres preferits.
Després, llibres que m'han interessat moltíssim, que m'han agradat també per altres aspectes. M'ha agradat molt Vera, d'Elisabeth von Arnim, que és un del Club Victòria que tinc aquí dalt. És un llibre que m'ha posat molt nerviosa, que m'ha agradat a parts iguals, que parla sobre violència masclista, sobre violència psicològica, com la violència psicològica entre una relació pot quedar tan amagada, no? Tu veus que és molt evident aquesta violència que s'exerceix envers a la protagonista, que no és la Vera, perquè es diu Vera. I tu veus clarament que viu en una situació de violència. La gent del voltant no és capaç de veure aquesta violència. Tothom es pensa que està bé aquesta relació, no? I crec que és molt important, no? Com que a vegades pensem que la violència masclista és una cosa molt evident, però és molt amagada i pot ser que no ens n'adonem que algú estigui passant per una situació d'aquest tipus i pensem que tenen una relació perfectament feliç. A més, estem ambientat en una Anglaterra del segle passat, amb una casa al mig del no-res, de la muntanya. Llavors, com ajunta diferents factors que a mi m'agraden i m'ha agradat molt, però m'ha posat molt nerviosa perquè hi ha coses que dius que no puc continuar llegint perquè m'estiraré els cabells. Llavors, és això. Jo crec que una mica la sensació és com Musclos per sopar, no? Que és un llibre que t'angoixa i també parla de violència masclista, justament, però no tant perquè parlin de violència masclista, els dos s'assemblen, sinó més com per aquesta sensació d'angoixa, de vull llegir però no vull llegir perquè m'està com... No sé. També he descobert la Nora Ephron aquest any gràcies al Club de Lectura d'Humor de la llibreria Ona, que porta la Laura Muñoz. I havia anat feia temps a una presentació que havíem fet l'altre editorial a la Central sobre un dels llibres de Nora Ephron. I m'agrada, però no sé, no em vaig animar a llegir-la. I per aquest Club de Lectura l'he llegida i m'ha encantat. He llegit el llibre de Tinc un guai que fa pena, que són diferents relats, i és que és divertidíssim com pots empatitzar amb una senyora que paga 20.000 euros de lloguer al mes i que se'n va a la perruqueria cada setmana perquè no li agrada pentinar-se, no? I és com pot ser tan divertida la vida d'una dona rica. És com una Serena van der Woodsen barrejada amb Blair Waldorf, no? Com aquesta part com més humana de la Serena, però superficial de la Blair. És molt divertit. És molt divertit i a més és un llibre que jo penso que com té diferents capitolets que no es connecten els uns amb els altres, són com petits articles, te'l pots anar llegint, és com un llibre per tenir a sola la tauleta de nit, de capçalera, per dir, ara vaig llegir això. I realment és que hi ha alguns que et fan pixar de riure. Hi ha una part que deia, com no em casaré amb un home si sé que no m'hi puc divorciar, coses així. I tinc moltes ganes de continuar llegint aquesta autora perquè literatura d'humor és una cosa que potser jo no soc tan lectora d'aquest gènere, però m'ha encantat poder riure d'aquesta manera llegint una cosa. El vídeo s'està fent superllarg i crec que deixaré allò del tema dels propòsits lectors per proper vídeo. Només avanço que aquest any en principi vull començar a la recerca del temps perdut de Proust. Crec que és el gran propòsit lector, però bueno, ja ara que estic animada a fer vídeos de YouTube ja faré un altre vídeo parlant d'això més extensivament perquè tampoc us vull avorrir després de deixar-vos aquí tant de temps sense vídeos. I no sé, si em doneu like, si compartiu, si comenteu, ja sabeu que això va superbé. I no sé, em fa molta il·lusió tornar per aquí i ens veiem aviat, esperem.